El càncer de còlon i de recte és un dels tumors més freqüents en el nostre medi i tenim l'opció de poder accedir a un cribatge poblacional. És un programa de cribatge que va adreçat a homes i dones entre 50 i 69 anys que reben una carta a casa i amb aquesta carta s'han de dirigir a la farmàcia per recollir un potet amb unes instruccions de com recollir una mostra de femta. Aquesta femta és analitzada a l'hospital i el que busquem és saber si hi ha sang oculta en femta, o sigui, sang microscòpica. Si trobem sang, la recomanació serà fer una colonoscòpia i en aquesta colonoscòpia, prèvia a aquesta colonoscòpia, hi ha una visita amb infermeria, que la faig jo, on explico en què consisteix la colonoscòpia i quins possibles resultats podem trobar. L'objectiu del programa és doble. Per una banda, busquem diagnosticar lesions malignes en una fase molt precoç, on el tractament serà molt menys agressiu i el pronòstic molt millor. I d'altra banda, també ens interessa trobar pòlips, que els pòlips són les lesions premalignes. Per tant, si traiem aquests pòlips, evitem que aquests pòlips a la llarga puguin degenerar i fer-se dolents. A part del cribatge, és important poder consultar en els casos en els que tinguem símptomes que ens puguin fer pensar en que hi ha un tumor de còlon o recte. Aquests símptomes poden ser un canvi en el ritme de posicional, hi ha un canvi en la forma en què es va de ventre, pot haver un sangrat digestiu més clar o més fosc, inclús pot haver dolor abdominal. Tot això ens ha de poder fer consultar sense demora, perquè ens permet poder activar la via del diagnòstic ràpid, en el que podem fer un diagnòstic precoç del tumor, trobant-lo en un estadi més inicial, que ens portarà a fer un tractament més curatiu, amb més probabilitat curatiu i amb menys probabilitat d'haver de fer quimioteràpia posterior. Animem a la població a que faci aquesta prova, que és molt fàcil, que és tan sols anar a la farmàcia, la recollida de la mostra es fa a casa tranquil·lament en el moment en què va bé, i que si després fa falta fer una colonoscòpia, que vinguin tranquils a l'hospital, que és un lloc segur, que es prenen totes les mesures anti-Covid, que no hi ha aglomeració de gent i que l'atenció és completament segura.